I Pep Lemon atura la producció. La companyia mallorquina de refresc vol repensar el projecte empresarial i per això es vol prendre uns mesos de reflexió. Així ho han confirmat fonts de la direcció a IB3 Notícies. Asseguren que tenen problemes per arribar al mercat i volen repensar una sèrie de problemes vinculats a la producció i distribució del producte. La decisió es pren ara per no interferir en la temporada i no estaria relacionada amb el litigi que ha mantingut la companyia amb la multinacional Pepsi pel nom de la marca, segons han assegurat aquestes fonts.